l'ésser humà amb el seu mode de vida està transformant el planeta. Les conseqüències negatives d'aquests canvis són visibles a tot el món, però es pateixen més en uns indrets que en d'altres. Els canvis als patrons del clima, la pèrdua de collites, l'escassetat d'aigua, els incendis forestals, els fenòmens meteorològics extrems afecten sobretot els més empobrits. Mans Unides es mobilitza també contra aquesta forma de desigualtat. Sabem que l'ésser humà té la capacitat de canviar el món i que ho pot fer per bé. És hora de treballar en les solucions. Un exemple de les nostres actuacions és a Tanzània, al districte d'Usetu, on donem suport a la instal·lació d'energia solar i facilitem l'accés d'aigua de qualitat a una escola de primària i un dispensari rural que atén més de 10.000 persones a l'any. L'aigua potable també és una necessitat a l'Equador, en plena Amazònia, en una zona on les extraccions de petroli han contaminat greument els aqüífers i han provocat malalties a la població. Una agricultura responsable, respectuosa amb el medi, amb la terra, és l'eix de les nostres actuacions a Telangana. Un projecte que afecta 15 poblets que veuen millorada la seva producció agrícola. Aquests són només alguns exemples del nostre treball per canviar el planeta, amb la mirada posada en aquells que més pateixen el seu deteriorament. Donem suport a projectes d'energies renovables, de construcció d'infraestructures més segures i sostenibles, de reforestació i restauració d'ecosistemes, de cultius millor adaptats a climes canviants, d'accés a l'aigua i d'acollida i integració dels migrants mediambientals cada vegada més nombrosos. Tot això sense oblidar la nostra important tasca d'educació pel desenvolupament. Un treball amb què volem traslladar a la societat la injusta situació dels pobles del sud. La lluita contra la desigualtat climàtica depèn de tothom. També de tu. Junts podem aconseguir-ho.